Serà el segon any consecutiu que no es poden celebrar les festes de Sant Joan, però una pregunta d'un mitjà de comunicació a la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Ciutadella, Carla Gené, sobre unes pintades que es poden llegir a la part posterior de l'edifici de la sala multifuncional del Canal Salat, van obrir un altre cop la polèmica sobre si les pageses poden sortir a cavall durant les festes de Sant Joan. Hem parlat també amb Joan Pons, professor d'Història, que es mostra partidari de no introduir canvis. Baix del meu punt de vista, la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Ciutadella, per exemple, parteix d'una base equivocada, parteix d'un error històric, que és que ella, de qualque manera, polititza les festes, perquè quan ens diu que les dones haurien de poder sortir dalt la qualcada, està mesclant ous amb caragols, està confonent una festa que és una celebració d'una escenificació històrica, és a dir, d'uns fets històrics que van succeir a l'edat mitja, que eren l'antiga obreria de Sant Joan d'Artruig o Sant Joan de Missa, que eren uns cavallers que sortien i anaven fins a l'ermita de Sant Joan de Missa per retre homenatge en els nostres sants, a Sant Joan Baptista. Clar, Sant Joan, pels dies 23 i 24 de juny, representa una societat estamental que ja no existeix avui en dia, per tant, és simplement una festa que commemora, que de qualque manera és com una escenificació teatral d'una antiga societat que ja no existeix, perquè per la mateixa regla de tres, és a dir, si donéssim per bo l'argument de la regidora que diu que les dones han de sortir a la qualcada, que això significa que no entén que és Sant Joan, des d'aquest punt de vista, això ens està dient que la regidora, o millor dit, la regidora ens està dient que els nobles encara comanden. És a dir, que els nobles encara, avui en dia, no només presideixen la festa, sinó que són els que comanden a la societat, cosa que és completament surrealista. Els nobles no comanden, avui en dia vivim en democràcia. Per tant, els nobles l'únic que fan és un paper durant aquells dies, no? El mateix fan els pagesos, que surten com a cavallers, i el mateix fan tots els integrants de la festa de Sant Joan. Exerceixen un paper perquè representen un personatge que concretament en el segle XIV va començar a sortir per retre homenatge a Sant Joan Baptista. Això és l'origen de Sant Joan i és el que representem cada 23 i 24 de juny. El problema ve quan volem polititzar-ho tot i confonem una festa del segle XIV on les persones representen uns fets històrics que van succeir en el segle XIV i ho mesclam i ho confonem en l'actualitat. Això és un error, perquè ni s'està discriminant a les dones, ni el noble comanda, ni han de menester a l'església com havien de menester en aquell temps, no? Per això surt el caixer capellà. En definitiva, això és confondre uns fets històrics que van succeir en aquell temps i que és el que celebrem ara, 2 dies a l'any, no?, amb la realitat política i actual, on, evidentment, hem de defensar la igualtat per llei de tots els homes i dones com està establert per jurisdicció.